La construcció del túnel de l'AVE per Barcelona pot topar amb sorpreses com aquesta. Un refugi antiaeri de la Guerra Civil que no consta enlloc. Els veïns que hi viuen al damunt temen per la seguretat de la seva casa. Jo voldria que algú vingués, s'ho mirés i em digués tranquil, que aquí no passarà res. «37 esglaons separen l'entrada de l'edifici del refugi antiaeri. Són més de 200 metres de galeries subterrànies estretíssimes amb un pou que comunica amb la superfície i diverses sortides, ara tapiades, fins al carrer. Aquí es refugiaven els veïns que tenien les vivendes al damunt, però també altres persones dels voltants. Manel Bax, que ara s'encarrega del manteniment, hi baixava amb la seva mare i un germà quan sonaven les sirenes. Però jo des de la finestra, ho recordo amb 5 o 6 anys, a veure combats d'aviació per sobre les cases. Els mosques russos i els avions italians, aquí tal, sobre hi havia, feien combat, bombardejaven, tiraven 4 bombetes o 4 bombes i uns anaven cap aquí i els altres anaven cap allà. Però les parets i els sostres d'aquestes galeries, que s'han conservat gairebé intactes durant més de 70 anys, corren ara perill, segons els veïns. El refugi no consta en el projecte de construcció del túnel de l'AVE, que passarà pel carrer Mallorca. Com que en aquest tram el tren ja s'acosta a l'estació de la Sagrera i, per tant, passa a poca profunditat, la comunitat creu que l'estructura potser no ho aguantarà. Jo no sé si aquesta construcció pot resistir una màquina aquí fent un forat de 30 metres de fondària per ficar-hi una pantalla de formigó. Jo voldria que algú vingués, s'ho mirés i em digués tranquil, que aquí no passarà res. Llavors jo, encantat de la vida, i em dedico a viure, que és el que voldria. Els veïns han comunicat a l'Ajuntament, la Generalitat i el Ministeri de Foment l'existència d'aquest refugi. Si el tren ha d'acabar passant pel carrer Mallorca, el que voldrien és que ho fes a més profunditat.